Anem a fer una cosa molt original, anem a fer un balanç de l'any. Un balanç de 2010 a nivell polític a la comunitat i les perspectives per a l'any vinent. I Joan Hornos, del blog, bona nit. Bona nit. Què tal? Molt bé. Pel blog, com s'han portat? Perfecte. Bon Nadal? Sí, molt bé. Molt bé. Bueno, efectivament, com han dit els companys de Jove Socialista i del PP, ha hagut un fet rellevant, com ha sigut l'arribada de l'AVE, la qual en gran mesura ens alegra, perquè ja feia molt de temps que feia falta, però d'altra forma nosaltres també diguem que no és això tampoc el veritable eixida a la crisi econòmica. Nosaltres sempre hem apostat pel corredor mediterrani. De fet, hi ha patronals que ens donen suport a la mesura, un eix mediterrani que vertebre des d'Andalusia fins a Catalunya i ens doni una veritable eixida d'Europa als valencians. De fet, altres temes, bueno, tu has comentat el de l'Hospital de la Nova Fe. Jo t'he dit que vaig estar farà un mes aproximadament en l'antic Hospital de la Nova Fe, en els metges d'allà de la secció de maternitat, reclamant el canvi que s'havia fet que desapareixia la maternitat en l'Hospital de la Nova Fe i les seues reivindicacions. Ahir teniu també un sarau muntat. I de fet, bueno, també el curs polític que no s'ha parlat ha sigut també molt marcat, penso jo, durant tot l'any pel tema del cas Gürtel. O sigui, ha sigut notícia durant molts mesos. Hem vist el nostre president de la Generalitat no imputat, desde luego, però en tela de xudir ja no està caldent en tema, però sí que és veritat que al llarg de tot l'any hem arrastrat això. De fet, lo d'Àngel Luna també venia arran de lo del cas Gürtel, i bueno, nosaltres pensem que això que és una vergonya haver vist el nostre president, que per cap i a la fi és el president dels valencians, com és Francisco Camps, davant dels tribunals declarant per prevaricació. El Partit Popular, que ara a les properes autonòmiques continuaria guanyant i amb una majoria amplíssima. Per què? A què es deu això? El blog, com s'enceta esta recta final? Bueno, jo abans de res volia fer un incís, sí. un poc del tema que respecte de l'Estatut d'Autonomia, que tenim el finançament que tenim perquè és el que està pactat en l'Estatut d'Autonomia, ara que falta encara per arribar part del que està pactat, falta per arribar, estic d'acord ahir, però igualment és un Estatut d'Autonomia molt descafeinat el que se va aprovar en el 97, crec que, el 2007 o 2006, que se podia haver fet un Estatut d'Autonomia molt més ambiciós del que se va fer, reclamant major autogovern, el qual no vol dir cap mena de separatisme i nacionalisme, simplement un Estatut d'Autonomia més ambiciós, que quan el bloc ja ho va dir i se'ns va tildar de tot, però ara, de fet, el PP està venint als postulats de no, cal més finançament, més autogovern, dins de l'autonomia. I ara està venint als nostres postulats. La culpa és vostra per en aquell moment no haver fet el que tocava i haver fet un Estatut d'autonomia més ambiciós. I ara ja, tornem al tema. Perdoneu. Bueno, jo estic d'acord també amb el que havia dit el company de Joventut i Política, no? Sí. De que el PP sí que és veritat que pareix el partit dels valencians, o sigui que ser valencià és un sinònim de votar al PP, no? És una simbiosi que no senten una cosa sense l'altra, una mena d'il·lusió, que aquestes il·lusions que s'ha creat també, no? I després també, el que ha comentat abans el company de Jove Socialista, sí que és veritat que els que estem a l'oposició, tant el grup socialista com Compromís i Esquerra Unida, sí que és veritat que no tenim capacitat tampoc de deixar la llum, en certa forma. O sigui, el treball que hem de fer és un treball molt de base, d'anar pel carrer perquè la gent es pugui assabentar el que estem fent veritablement dins de les Corts, dins dels ajuntaments no, perquè l'Ajuntament és més pròxim, no? Però les Corts és un treball més de carrer. I això és culpa també del Partit Popular, de la gran capacitat que té de controlar els mitjans de comunicació, sobretot Canal 9, on només és una oda a camps diària i constant i un bloquejament total a l'oposició.